La integració de la línia de ferrocarrils de la Generalitat a Manresa, un projecte històric per impulsar el transport públic i relligar barris. Història. La primera línia de ferrocarril que arriba a Manresa és de Renfe i data de 1859. La segona és la de ferrocarrils de la Generalitat. Històricament, la línia travessava la ciutat, enllaçava amb la de Renfe i tenia dos ramals, cap al Berguedà i cap a Súria. L'eliminació de les vies als anys 70 i 90 va permetre el desenvolupament urbanístic als sectors que quedaven lliures. Un dels darrers exemples va ser la urbanització del barri de les Bases de Manresa, l'Avinguda Universitària i tot l'entorn. Avui la línia de ferrocarrils penetra la ciutat pel sud i té 3 parades a Manresa: carrer Viladordis, Manresa Alta i Manresa Baixador. La línia, al seu pas pel nucli urbà, té 2 trams ben diferenciats. Un és subterrani i l'altre discorre pel centre a cel obert, generant una barrera que separa barris. El pla urbanístic. És per aquest motiu que es treballa en un pla per a la integració del traçat del ferrocarril a Manresa amb diverses fases. L'objectiu principal és eliminar o minimitzar la barrera física que representen les vies de tren, amb la consegüent millora del servei, i de retruc facilitar el desenvolupament urbanístic de diversos sectors i relligar els barris. La fase 1, de la qual Ferrocarril ja ha licitat l'estudi informatiu, es desenvoluparà els propers 4 anys. Consisteix a integrar i prolongar la línia des de la carretera de Santpedor fins al centre de la ciutat. Així, el projecte preveu el soterrament de la línia des de l'actual estació de Manresa Alta, l'eliminació de tot el tram de via a cel obert, com ara el viaducte entre els carrers Aragó i Camps i Febrers, i també l'enderroc de l'estació del Baixador. A partir de Baixador es preveu una prolongació d'uns 200 metres per situar la nova estació en un punt més central, acompanyat d'un gran espai públic. El projecte preveu acabar la línia a la plaça Espanya o bé a la plaça de la Font de les Oques. Aquesta nova estació podria fer les funcions de nou intercanviador de transport públic, connectant els serveis de bus urbà i interurbà. L'eliminació de les vies permetrà el desenvolupament urbanístic d'un important sector de la ciutat, on fins ara les vies representaven una barrera. L'enderroc de l'edifici del Baixador permetrà l'eixamplament i reurbanització del carrer Aragó, que es convertirà en una gran avinguda que connectarà amb el carrer Cerdanya fins a la carretera de Santpedor. El carrer Font del Gat, que ara s'acaba en un embut sota el viaducte de Camps i Febrers, podrà tenir continuïtat amb tota la seva amplada fins a la plaça 11 de setembre. Apareixen noves zones que es podran desenvolupar al centre, com ara els espais fins ara inacabats a l'entorn de la plaça 11 de setembre i a tota la zona del carrer Cerdanya, entre el carrer de la Sèquia i la carretera de Santpedor. Es millorarà la plaça Espanya i el carrer Soler Marc i els accessos al parc de Puigterrà des del passeig i el carrer Circunvalació. Tot plegat donarà una nova imatge a aquest sector, amb carrers amples, nous itineraris per a vianants, àmplies zones verdes i nous sectors de creixement i millora de la connectivitat, la mobilitat i del transport públic. Aquesta primera fase té un pressupost d'entre 40 i 60 milions d'euros. La segona fase implicarà el confinament de la línia entre el carrer Sant Cristòfol i el Pont de Ferro, que permetria completar el carrer Arquitecte Montagut,
al seu pas per la Font dels Capellans fins a trobar-se amb l'Avinguda dels Països Catalans. En aquest cas no es preveu el soterrament de la línia, però sí el seu confinament per guanyar espais públics, recorreguts de vianants i zones verdes. La tercera fase permetria la millora de la integració urbana de la línia entre el pont de ferro i l'estació de Manresa Alta. Aquesta fase preveu el soterrament de la línia del tren des del pont de ferro fins a Manresa Alta i l'enfonsament també de l'estació, cosa que permetria fer realitat un nou parc urbà amb el replantejament de l'estació d'autobusos. Una altra actuació important d'aquesta fase serà la supressió del pas soterrat del carrer Indústria, pel fet que la línia ferroviària passaria per un nivell inferior i el vial podria passar en superfície. El projecte també permetria allargar el nou itinerari en superfície del carrer Cerdanya, pels espais que deixaria lliure el soterrament de la línia. Igualment es podrien desenvolupar nous plans d'actuació urbanística a l'entorn del carrer Indústria i la carretera de Vic. El futur obre la possibilitat que el ferrocarril esdevingui metro local, connectant Sant Pau, l'Hospital de Sant Joan de Déu, la Fàbrica Nova, el barri de la Font, la Parada i l'Agulla amb el centre. I també de metro comarcal, des de Sant Vicenç fins a Súria i Santpedor, i sense impedir la interconnexió futura entre la línia de Renfe i els ferrocarrils catalans. El projecte és un dels més rellevants que afronta la ciutat i ha de permetre un avenç molt notable en el servei públic de viatgers i també en el desenvolupament urbanístic de la ciutat, eliminant definitivament la ferida oberta del ferrocarril. Un projecte en diverses fases, però, que ja s'ha començat a dibuixar. Un repte històric que ja és un present i un autèntic projecte de futur per a Manresa.